Del 27 de setembre al 13 d'octubre, el Gremi d'Hostaleria de Viladecans posa en marxa una nova edició de la Ruta de la Tapa. Aquest any podreu compartir les vostres imatges amb Instagram a través del hashtag CoixinetVilatapa2013. La foto més divertida guanyarà un sopar per a dues persones en un restaurant del Gremi. També podreu conèixer els diferents establiments participants a la ruta i com arribar-hi a través de l'aplicació de realitat augmentada LiAR. Finalment, podreu estar al dia de la ruta a les xarxes socials o al web www.laruta-de-la-tapa-viladecans.es.